Per mi la física és una ciència que et permet entendre com funciona el món des de l'escala més petita fins a la més gran en l'univers, i també és una ciència que permet que a partir de comprendre propietats físiques les puguem aprofitar i resoldre nous problemes, que és la part que més em motiva a mi. A mi ja des de petita sempre m'han agradat les ciències i sobretot les matemàtiques, i llavors sabia que volia anar per aquesta línia i per acabar fent recerca en alguna cosa. I va ser a l'estiu, després d'haver acabat l'ESO, que vaig fer una estada a l'Institut de Ciències Fotòniques, i allò em va encantar i ja vaig saber que volia fer recerca i sobretot en física i física quàntica. Dins de física quàntica sí que m'agraden moltes coses, però de moment amb el que he fet recerca i que estic fent recerca ara és en computació quàntica, perquè m'agrada molt també l'estudi algorítmic i la part de matemàtiques que té, i també sobretot perquè la computació quàntica suposarà una revolució i podrà tenir moltes implicacions a la societat. Cada matí agafo el metro després d'haver-me preparat i esmorzat a casa per venir cap a Barcelona, i després camino una estona per aquí per la Diagonal fins a arribar a la meva facultat, la Facultat de Física de la Universitat de Barcelona. I ara doncs començarem el dia quan arribi allà. Bé, em llevo pel matí, vaig a la universitat i llavors fins les 2 estic amb les classes, i llavors després tornant a casa ja ets dinar, i per la tarda incloc l'estudi, també fer esport perquè m'agrada molt jugar a tenis i també a vegades córrer. Jugar a tenis em relaxa molt i em quedo, diguem, molt a gust després d'haver fet esport. També escoltant música, que això és una cosa que faig constantment, i llegint, perquè m'agrada molt llegir, tant el que és literatura com el que és filosofia, perquè em va encantar a mi la filosofia de batxillerat, i llavors faig tot això per evadir-me una mica dels estudis més acadèmics. Començaré a fer filosofia, el grau de filosofia a la UNED, que és la Universitat a Distància, i començaré amb una assignatura perquè m'agrada molt aprendre, perquè et canvia molt la perspectiva de tot i t'ajuda a tenir una visió crítica, que crec que també és molt important, i per no focalitzar-me tant en ciència vull tenir aquesta altra part també perquè m'agrada molt. Jo crec que és molt important estudiar carreres de ciència perquè, en primer lloc, com deia en el cas de física, però en general també en totes les ciències, t'ajuden a entendre el món d'una altra manera. I normalment jo crec que sí que a nivell de societat en general hi ha una mica de desinformació i sobta una mica que hi hagi aquesta poca cultura científica i faria falta més divulgació de base perquè així la ciència no sembli algo que és molt difícil d'arribar, però que també està a l'abast de tothom i que tothom pot fer alguna cosa a la ciència que tingui un impacte. Espero que en la meva carrera, després d'haver-me anat a l'estranger, perquè és una cosa que vull fer per viure també l'experiència de l'estranger, sí que m'agradaria poder tornar a un centre com és l'ICFO o al BSC, que també és de referència mundial i fa molt bona recerca. Bé, ara aquest és un moment de reflexió abans d'anar a dormir. I avui estava veient un estadi de recerca que fan a l'estiu a l'ICFO i veient els grups de recerca que tenen, que fan investigació molt interessant en física quàntica, em feia plantejar-me què faré després de la carrera. Perquè bé, jo de sempre tenia clar que em volia anar a l'estranger, quan abans millor, i tenia segur clar que volia fer el màster a fora, en alguna universitat molt bona. Però ara cada cop vaig veient oportunitats noves o projectes com és, per exemple, la iniciativa de construir un ordinador quàntic liderada pel BSC i altres coses que m'atreuen molt
el quedar-me aquí. I a més seria una oportunitat per mi per acabar el grau en filosofia per la UNED, que començo ara. Llavors tinc com aquest dilema perquè em fa molta il·lusió anar-me a l'estranger, però alhora veig molts avantatges de quedar-me aquí a Catalunya. Llavors sé que em queden 4 anys per pensar-ho, però sempre estic donant-li voltes a això. Jo, en general, sí que sóc una persona optimista i pensar que les coses milloraran tant en quant a avenços científics com en avenços de la societat en general. Llavors, tinc optimisme i esperança pel futur.